Sant Andreu de Llavaneres, al Maresme, aprova un nou sistema per eliminar l'excés de nitrats dels aqüífers que fa inservible l'aigua contaminada. És un mètode pioner perquè en lloc de separar els nitrats com fins ara, els destruirà. Assagen al laboratori un procés d'eliminació biològica dels nitrats de l'aigua. S'introdueix matèria orgànica que els microorganismes de l'aigua usaran com a nutrient. Així, aquests microorganismes creixen el suficient per ser capaços d'eliminar els nitrats. És un projecte LIFE ideat pels investigadors del Centre Tecnològic de Manresa. Fins ara s'ha estat usant tecnologies consistents a separar els nitrats de l'aigua. Has solucionat un problema, però et queda un residu que has de gestionar. En canvi, d'aquesta manera, amb la tecnologia que estem investigant, no generem aquest residu i obtenim simplement l'aigua tractada apta per consum humà. Un terç de l'aigua subterrània a Catalunya té un excés de nitrats provinents dels fertilitzants que s'utilitzen en l'agricultura. Això vol dir que aquesta aigua queda en desús, que no es pot aprofitar. Sovint les aigües subterrànies són d'una gran qualitat i inclús impliquen un tractament menys sofisticat i menys costós que les aigües superficials. Per tant, quan no tenim les aigües subterrànies disponibles, quan les tenim contaminades per nitrats, estem impedint l'accés a un recurs d'alta qualitat. Aquesta nova tecnologia es començarà a aplicar a Sant Andreu de Llavaneres, al Maresme, una de les comarques amb més problemes de nitrats a les aigües subterrànies. S'instal·larà una planta pilot amb pous que introduiran matèria orgànica i un pou que extraurà aigua lliure de nitrats. Núria Bacardí, TV3, Manresa.